alcalde de Tortosa, presidenta de la Coordinadora de Transvasament de les Terres de l'Ebre, Manolo Tomàs, portaveu de la Plataforma de Defensa de l'Ebre, Albert Sisto, director de l'Arxiu Comarcal, alcalde d'Aldea, conseller comarcal de Cultura, vicepresidents del Consell Comarcal, consellers comarcals, tinent d'alcalde de l'Ajuntament de l'Ebre, regidors i regidores, membres de la Plataforma de Defensa de l'Ebre, que veritablement avui som els verdaders protagonistes d'aquest acte. Bona tarda a tots i a totes i benvinguts al Consell Comarcal del Baix Ebre. La veritat és que és un goig, com a Consell Comarcal avui, poder signar aquest conveni. Un conveni que s'emmarca en una demanda que va fer la Plataforma de Defensa de l'Ebre per a poder dipositar el bagatge i llegat de la lluita antitransvasament dels últims 12 anys, 10 anys de lluita antitransvasament, però que ja són 12 anys en aquest cas, i que des de l'Arxiu Comarcal se podrà fer el tractament oportú i necessari per a que aquest llegat, aquest patrimoni cultural, aquests records, aquestes vivències, les vivències de persones, queden en el que seria el nostre patrimoni de les Terres de l'Ebre. La Plataforma de Defensa de l'Ebre ha jugat al llarg d'aquests anys un important paper d'identitat, avui estem en un acte en aquest cas festiu, però un acte festiu perquè fem un conveni per a marcar tot allò que ha sigut la història de la plataforma. I la Plataforma de Defensa de l'Ebre ha marcat identitat perquè abans de tot el moviment social antitransvasament, la veritat és que les Terres de l'Ebre tenien un paper, tenien el paper que volien que tinguessin els propis habitants, ciutadans i ciutadanes de les Terres de l'Ebre, però no tenien un paper més enllà de lo que creien. A hores d'ara, les Terres de l'Ebre han passat reptes, han passat proves, han passat moments difícils, moments complicats, al final sempre ho hem sortit, però el que sí que tenim a hores d'ara és que no tenim temor. No tenim temor a lluitar conjuntament en un territori cohesionat, en un territori que se sent cada vegada més patriòtic del seu propi territori. I en això jo crec que han jugat un paper important tothom, institucions, ciutadans i ciutadanes, però sobretot també la Plataforma de Defensa de l'Ebre. Per això, agrair-vos un reconeixement públic en aquesta tasca de creació d'aquesta identitat o de solidificació d'aquesta identitat que és el que s'ha fet al llarg d'aquests anys. Avui, com diem, és un acte festiu, un acte en aquest cas simbòlic, no? Un acte simbòlic perquè dipositareu, signarem el conveni de dipòsit a l'Arxiu Comarcal de tot aquest llegat vostre, de tot aquest patrimoni vostre. Però a la vegada també és un acte reivindicatiu. Per què? Doncs perquè tenim altra vegada damunt de la taula la proposta de cabal ambiental que després d'anys que estàvem esperant i reivindicant el cabal ambiental òptim per a preservar no només el nostre riu, sinó també el nostre delta, que és un dels grans actius que tenim a les Terres de l'Ebre. Fa poques setmanes va sortir la proposta de cabal ambiental, un cabal ambiental que ha reivindicat des de l'any 2008, que la pròpia Direcció de Banc de l'Aigua l'any 2008 hi havia d'estar exposició pública i havia d'estar aprovat i que fins ara no l'han tingut. Un cabal ambiental que tots sabem i que tots creiem que és insuficient, que no, en aquest cas no respon a les demandes de la pròpia ciutadania, però tampoc als criteris tècnics que ha marcat la Comissió per a la Sostenibilitat de les Terres de l'Ebre, i per això hem de celebrar aquest acte avui simbòlic, però també com a acte reivindicatiu. I en el mateix àmbit reivindicatiu, comunicar-vos que demà al plenari del Consell Comarcal del Baix Ebre farem un manifest institucional del qual reivindiquem el cabal òptim per al tram final del riu Ebre, però no només això, sinó que des del Consell Comarcal del Baix Ebre ens comprometrem demà a la presentació d'al·legacions al Pla Hidrològic de la Conca de l'Ebre i, a més, volem fer notar que en aquest cas la posició institucional del Consell Comarcal és la que és, i en aquest cas reivindicant en la línia de la plataforma este cabal ambiental òptim. Per això, al manifest que demà llegirem al plenari del Consell Comarcal del Baix Ebre, l'últim punt és un punt de suport a la Plataforma de Defensa de l'Ebre, un punt de suport que expressa clarament el suport del Consell Comarcal del Baix Ebre o dels grups que signaran el manifest als actes i als esdeveniments que la Plataforma de Defensa de l'Ebre pugui dur a terme en el marc de la defensa d'un cabal ambiental òptim, que és el que tots volem per a preservar, en definitiva, el bé més preuat que tenim al nostre territori, que no només és el riu, que també, sinó també el delta de l'Ebre, i com a persona que viu el delta de l'Ebre, així ho crec i així ho manifesto. Sense més preàmbuls, us passaré la paraula a Ildefons, en aquest cas com a president de la Coordinadora d'Antitransvasament, serà la persona que signarà aquest conveni, i per tant, Matilde,
la gent de les Terres de l'Ebre se va sentir d'alguna manera agredida per aquell pla hidrològic perquè una vegada més veien que volien emportar-se l'aigua del riu cap a Barcelona i cap al sud fins a Almeria, i això feia que una vegada més tornaven a minvar les possibilitats de les Terres de l'Ebre de poder avançar d'una manera pròspera i, podríem dir, d'acord en el territori que tenim, en el qual vivim i d'una manera mediambientalment millor. La gent se va sentir, va tenir molt de desassossec en tot allò, se va formar la plataforma en defensa de l'Ebre, però no va sorgir del res. Aquella plataforma va sorgir a partir de la llavor que havien plantat durant els 20 anys anteriors tot un grup de gent de les Terres de l'Ebre que en tots aquells anys anteriors havien vist com una vegada darrere d'una altra, cada X anys, se volien fer transvasaments de portar aigua de l'Ebre fora de la seva conca. I vist l'exemple que va donar el transvasament cap a Tarragona, on se va veure clarament que allà on va l'aigua va la riquesa, va fer que la gent diguera una altra vegada més, s'emportaran l'aigua, s'emportaran a un lloc per crear riquesa en aquells llocs, però just al territori per on passa el riu i on vivim nosaltres, que són les Terres de l'Ebre, ens quedarem endarrerits i retrocedirem més. Allò va ser tot un moviment social molt important, ja ho sabeu, vam fer grans mobilitzacions, no només dins de les Terres de l'Ebre, sinó també fora, i en definitiva l'únic que demanàvem i que continuem demanant, perquè això encara no s'ha solucionat, encara tenim el problema, el dissabte passat va treure el nou pla de conca on deixem un cabal mediambiental més baix del que tenim actualment. Allò que va quedar constància és que la gent l'únic que volia era que no desvestiren un sant per vestir-ne un altre. Això no tenia cap sentit, no? I llavors a partir d'aquí se va crear tota aquesta mobilització i la veritat és que jo crec que allò va demostrar d'alguna manera que quan la gent d'un territori pren consciència d'una cosa i se fica en moviment, se poden aconseguir coses importants, com és que en aquell moment, després de molt de lluitar, vam aconseguir que, com a mínim, la gran talonada que era que tots teníem al cap, la derogaren. La resta d'obres no, que continuen endavant, i és un problema, però bueno, a poc ja ho hem aconseguit tot, d'això se tracta. Això ho hem de tindre present i és important, i encara que la plataforma no tenia, i no té, jo crec que no té, en la seva base el fet de crear sentiment de pertinença a un territori, va ser molt curiós que en molt poc temps se va avançar molt creant pertinença de que la gent va sentir aquest territori com a propi i que era la pròpia gent qui l'havia de defensar. I això va ser molt important perquè, mira que estàvem segles, evidentment no vivien els que estem vivint ara, però que durant anys i anys i anys la gent ha viscut aquí i no havia tingut mai aquest sentiment, no? I això és una cosa que s'ha d'agrair a la plataforma i la veritat és que s'ha de reconèixer públicament, no? Que sense voler-ho va crear aquest sentiment de pertinença a un lloc i això trobo que s'ha de dir fort. Després d'això, també vos volia dir que com a plataforma de defensa de l'Ebre la veritat és que estem molt contents de poder signar aquest conveni perquè durant tots aquests anys, encara que no ens ho pensem, perquè ningú sant en la seva terra, som un moviment social de referència no només dins a les Terres de l'Ebre, per a la resta de moviments socials que existeixen, sinó també fora de les Terres de l'Ebre som un referent per a la majoria de moviments socials. I això vos ho podem dir perquè constantment se posen en contacte amb la gent de la plataforma perquè volen fer un estudi, perquè volen fer un treball de final de carrera, perquè som un moviment social i voldríem veure de quina manera nosaltres portem les coses endavant i d'alguna manera
jo crec que nosaltres som els primers que ens sobta, perquè és increïble, no ens ho podíem imaginar tot això, però això és real, vull dir, som un moviment social de referència per a la resta de moviments socials i no només d'aquí de les Terres de l'Ebre, sinó també, jo crec que per a la resta de l'estat espanyol i de Catalunya per descomptat. I això també és una cosa que s'ha de dir i s'ha d'agrair a la gent de la Plataforma en Defensa de l'Ebre, a la gent que formem la plataforma, que està molt bé. Per tant, això fa que estiguem molt contents de firmar este conveni, perquè seria una gran llàstima que tot el que ha sortit, moltes de les coses que han sortit publicades, moltes del llegat que n'hi ha, dels documents, se pergueren i la gent no poguera tindre'ls al seu abast per si mai vol consultar alguna cosa, per si els historiadors volen fer algun estudi. Jo crec que és important que això estigui ben guardat i que estigui a l'abast de tothom que vulgui fer d'alguna manera un estudi o simplement mirar a veure què havia passat durant tots aquests anys i com s'havia mobilitzat la gent d'aquest territori per defensar una cosa concreta que és el llegat més important que té, que és el riu Ebre, que dona veu i que dona nom a les 4 comarques embrenques que formen les Terres de l'Ebre. Evidentment, he d'agrair al Consell Comarcal que hagi prestat l'interès en poder signar aquest conveni i especialment a l'Arxiu Comarcal, per descomptat, i especialment al senyor Albert Curto, perquè la veritat és que s'ha pres molt d'interès des del primer moment, ha tingut molta paciència en rebre les coses, en després arxivar-les totes, en posar-les cada cosa al seu lloc. Suposo que també ha rebutjat coses que no tenien molt de sentit i no servien, però que nosaltres hem anat d'alguna manera, cada un per la seva banda ha anat recollint, perquè allí dins el que recollia era en el que se sentia identificat i el sentiment que tot allò comportava. I cada un ha anat recollint el que ens ha semblat bé. I està molt bé tindre un fons comú per tothom, que estiga tot junt, que estiga en un lloc i que allí pugui consultar-ho la gent que li interessa tant ara com d'aquí els anys que siga i que els historiadors puguen tindre-ho al seu abast i puguen fer una bona referència històrica de tots aquests anys que portem, que en són 12 en concret, dels que vindran, perquè encara no hem acabat, perquè la feina encara no l'hem acabada, encara la tenim a mitges i hem d'arribar fins al final, ho hem d'aconseguir entre tots i evidentment hem de tindre molt clar que som la gent els que fem que això se pugui aconseguir i que som la gent junt amb les institucions, per descomptat, que són la nostra representació com a ciutadans, els que han d'aconseguir que aquestes terres puguen continuar endavant, puguen continuar igual que fins ara, millor, i que entre tots defensem el govern. Moltes gràcies, senyor president, alcalde de les autoritats, membres de la plataforma, el recurs per la resposta per la seva paciència. N'hi ha gent de la plataforma molt ordenada, és a dir, que ja saps que no són tant, i per tant, te vas endur els papers ordenats i si no estaven ordenats. Per tant, tens vaja feina que t'han passat i tal. La plataforma no ha nascut la idea de fer història. Nosaltres som molt pragmàtics. Nosaltres hem nascut davant d'una problemàtica que pensàvem que només es podia enfocar a nivell d'ebrencs, a nivell de societat civil, per la complexitat, perquè és un tema complex, que ja fa 30 o 40 anys, de fet fa més, que va voltant, és transversal, detrás d'aquestes propostes que afecten al territori no hi ha una ideologia concreta, tothom alguna vegada s'ha oblidat del transvasament de l'Ebre, no? Per tant, d'alguna manera, havíem de ficar una cosa nova, que era una actitud ebrenca, d'habitants d'un territori que té un problema i que aquest problema s'ha de solucionar, i que aquest problema, segons en funció de qui mana, adquireix una importància o adquireix una situació que no és agradable i que s'ha d'enfrontar. I nosaltres sempre hem pensat que som la gent de les Terres de l'Ebre, juntament amb les institucions, i hem d'agafar aquest problema per les mans i l'hem d'intentar solucionar. Solucionar com? Donant respostes, donant alternatives. Nosaltres som molt poqueta gent. Nosaltres no
força. El que hem de és ficar imaginació per dir hi ha un problema real de gestió de l'aigua a l'estat espanyol i plantegem solucions. I ho vam intentar. I es va crear a Tortosa al 93 Coagre i al 95 se va crear la Fundació Nova Cultura de l'Aigua. D'això poca gent se'n recorda. I era un instrument per a donar solucions, on vam ficar juntament amb els habitants de l'Estany de l'Ebre el món de la ciència i el món científic que es va ficar a treballar, com ara es ficarà a treballar, amb nosaltres per intentar donar solucions. I l'únic que ha fet la Plataforma de Defensa de l'Ebre és a dir, sí que hi ha uns problemes molt grans que requereixen grans solucions, però aquí hi ha una sèrie de persones que vivim i ens veiem afectats i creiem que les coses se poden fer d'una altra manera. I en absolut hem intentat fer història, però sí que és veritat que al llarg de tots aquests anys de la plataforma i anteriors s'ha generat tota una documentació, tota una sèrie d'activitats i tota una sèrie de reflexions i jo penso que d'actuacions, no? Que un dia el senyor del Curto diu, i això què penseu fer? Com ho teniu? Doncs vam dir, doncs no ho sé, doncs cada un té el seu, no? I segur que se n'ha perdut un molt. La idea d'aglutinar-ho va ser una idea impressionant. Jo la veritat que no sabia que arribaria en aquest moment. Per a mi, ja ho he abans començat, no m'he imaginat, és important, perquè d'alguna manera deixem tota la documentació, tot un arxiu, no només tècnic, sinó social. Hi ha unes fotos de Joan Paniçer i Lluís Comín, hi ha unes imatges que això sí que realment és història i això sí que jo penso que és el que realment quedarà per a les futures generacions, un aspecte de la vida rica desconeguda. Unes terres tranquil·les, unes terres que el que hem vingut per damunt no han acceptat, que no hi havia remei, però un dia ens vam enfadar i vam sortir al carrer i vam sortir tothom. Uns van sortir al 90 i al 2009, i per els que no van sortir al 90 van sortir al 2000. Per tant, tothom va sortir d'alguna manera al carrer i per tant jo penso que això és bo tindre-ho guardat. Per a nosaltres fer això jo crec que és un deure i que és una obligació. De fet, hi ha un projecte no acabat de combinar per motius econòmics i era que tothom se localitzés, hi ha un llibre que he vist, que no he acabat de treballar per motius econòmics, però buscar un testimoni gràfic on tothom se sentigués reflectat perquè els seus fills i els seus nets puguin dir, jo vaig estar. Mira, aquesta era jo quan era jove, o aquesta era jo, no? No dic que no s'acabi, no dic que no l'acabéssim, però la idea és de dir memòria col·lectiva, memòria rica. I jo, matisant una mica el tema que deia Matilde, respectant la seva intervenció, jo crec que sí que hem creat i d'una manera bastant consciència rica. Perquè no pot ser que un poble no es pugui separar del poble de l'estat perquè no sabem per què i perquè a la Ribera un poble. Jo penso que això és important, és a dir, escolteu, tenim una identitat comú, tenim uns problemes comuns i tenim una solució comuna, perquè el nostre territori té molta capacitat des del punt de vista de desenvolupament. Però sense entrar en això, sí que coincideixo en el tema de les persones, la importància de les persones, per damunt d'un munt de coses. I nosaltres estem d'alguna manera obligats a entendre-ho, estem obligats a col·laborar, estem obligats a treballar junts. I aquesta és la voluntat de la plataforma de defensa de l'Ebre. Per tant, és un dia important, és un dia en el qual pensem que deixem un bagatge simplement perquè així estarem més descansats per a continuar caminant. Seguirem caminant i tal. No? I pensem que això se deixa en tota llibertat, que facin l'ús que crec que els historiadors i els tècnics científics s'hagin de fer, però nosaltres continuem. Segurament no cal deixar un parell de metres més de l'estatge, no? O potser alguna cosa més, perquè se va d'obrir, però jo tinc una cosa molt clara, la plataforma tingueu clar, no hem nascut per a fer història. Nosaltres no som ni hem de ser un moviment testimonial, nosaltres hem nascut per a guanyar. I per tant, d'alguna manera, està molt bé papers, està molt bé tot el que tinguéssim que fer, que ens estudien, que ens analitzen, que facin el que tinguin que fer, però no hem d'oblidar que és el camí de la defensa dels rius, del territori, la col·laboració o la unitat de tots els ebrencs, sigui quina sigui la seva ideologia, i tindre objectius clars. I aquests objectius, a més, assumibles i crear simpaties i aliances és la clau. I aquesta és la feina que ens espera una vegada que s'hem entregat tot el llegat i els tècnics i historiadors se dediquin a ordenar-nos i a arreglar-nos perquè després ho poguéssim anar llegint amb tranquil·litat amb els nostres nens. Moltes gràcies.
si no es conserven, si algú no fa el fet aquest de guardar aquesta documentació, aquestes petjades amb el temps se van esvaint. Per tant, evidentment que cadascú ha de fer el que ha de fer, però per exemple nosaltres justament hem de fer això. Llavors la nostra prioritat és la salvaguarda del patrimoni documental català en l'àmbit d'aquestes comarques, concretament d'aquí del Baix Ebre. Per un costat tenim la documentació pública, que ja ens ve determinada per les transferències, que ja ve per llei, però després aquella documentació privada que realment té una singularitat, que té una força, que té un pes, que gràcies a aquella documentació podem reconstruir sempre que volguéssim les societats que ens han precedit o les actuals. Evidentment, la documentació generada per la plataforma de defensa de l'Ebre és una documentació importantíssima des de la nostra òptica, perquè senzillament això ens testimonia un període molt concret, ens testimonia una gent, unes vivències, unes accions, és a dir, és una informació viva i que ho serà sempre quan es mantingui. I per tant, una mica aquest era el repte. Érem conscients també, la puntualització és que la vulnerabilitat d'aquesta documentació, perquè generalment la documentació sempre és vulnerable, la documentació és el primer, que és l'agència en despart, no s'entera per dir, un fenomen així rar, però en casos com aquests, és una documentació que depèn d'una acció social diversificada, de gent que cadascú és independent i que cadascú té una parcel·la d'aquesta documentació que encara és més vulnerable. És a dir, això som conscients que passen 5 anys, passen 10 anys i queda la meitat de la meitat i passa una mica més i no queda res. Per tant, urgia des de la nostra òptica que es mantingués aquest testimoniatge i a més es fes una feina paral·lela que és la cohesió justament d'aquesta documentació. És a dir, gràcies una mica a aquest sentiment d'aglutinar-ho tot, així podem recomposar el puzzle. És a dir, cadascú té unes peces i llavors intentarem que sigui així. Ho deia perquè al principi, també quan ens han trobat abans de l'acte, comentava que per a mi no és la culminació la signatura, sinó és l'inici. Per què ho dic això? Perquè molta gent implicada en la plataforma de defensa de l'Ebre té documentació encara, molta gent té d'altres llocs que potser ara una mica a partir d'esta difusió que se'n fa sàpiguen que es pot incorporar els fons un cop s'estableixen dintre un arxiu, són oberts. Això vol dir que se'n van incrementant. És a dir, que no és que ara sigui i tanquéssim el fons aquest, no, aquest fons s'inicia avui i es va continuar. Per tant, comentar això, de què es composa aquest fons? Bé, es composa, per un costat, hi ha una part que pot ser més coneguda de tothom, que és la part de la difusió. Amb això em refereixo a les imatges fotogràfiques, el tema dels cartells, el tema de les publicacions, el tema de tot el que ha anat sorgint a nivell de dossiers informatius, etc. És una part importantíssima perquè ens explica justament això, la vessant social de la plataforma. Aquesta és una part important, però per a mi, sempre ho vaig manifestar en el seu moment als representants de la plataforma, la part que m'interessava específicament més és la part interna, la part estructural. Tot i que no preteníeu, com has dit, fer història, però no deixa de ser un organisme, i tot organisme s'estructura, tot organisme té una força interna, i això és el que ens interessa, bàsicament. Amb això que vull dir que actes, les circulars internes, les notes, els preparatius això és canela, vull dir, perquè això, des del punt de vista de refer, això és l'estructural, és el bàsic. Llavors, tenia especial interès que justament aquesta documentació, que també moltes vegades és més delicada i tal i qual, també d'això va haver un període, sí que és al final, entre cometes, d'un procés llarg, perquè entre altres coses hi ha una cosa que també s'havia d'aquí de vèncer en aquestes comarques, que a vegades tenim cadències antigues, de vèncer una mica el recel
en la cessió de documentació privada a una institució pública. Ho dic perquè això a vegades costa perquè la gent pot pensar que perd el control d'aquella documentació, fa cap a mans de saber quin ús se'n fa, de saber com se fa. Bé, això avui en dia està molt regulat, però a més això requereix un compromís de bona predisposició per part dels titulars i per part dels referents. És a dir, ha d'haver una confiança. I jo crec que durant tot aquest temps hem establert aquesta confiança. I això fa que documentació molt interna, documentació molt pròpia de la plataforma, que en principi fins i tot m'atreviria a dir delicada, perquè hi ha documentació que és molt de moments determinats, la pròpia plataforma ha cedit, i això ho agraeix públicament, aquesta confiança per a que això sigui així. Però la mateixa regla de 3 que en el propi signatura el recull, ho comentàvem abans, s'ha guanyat també aquest recel perquè garantim nosaltres un triple nivell d'accessibilitat a aquesta documentació. És a dir, aquí hi ha, per un costat, un interès de perdurabilitat, de salvaguarda de la documentació, això es garanteix justament reunint-la en una institució pública, perfecte, però després hi ha un tema d'accessibilitat. Com bé s'ha dit, la documentació per si sola no té sentit si no s'usa, correcte. Però clar, aquest ús ha d'estar més o menys controlat, i això també és cert. Això vol dir que hi ha un nivell d'accés obertíssim, per això es fa, tota aquella difusió que dèiem que ja en el seu moment es va fer, fotografies, cartells, etc. Després hi ha una documentació més interna que també s'accedirà, però amb degudes garanties. Amb degudes garanties tant per part dels titulars, en aquest cas de la plataforma, com de la pròpia institució. Això una mica era per demostrar als que en el seu moment ens van donar la confiança i amb els que possiblement a partir d'ara ho facin, que sàpiguen que hi ha unes garanties professionals de que això sigui així. És a dir, que no es fa cap a un lloc en què sigui un mas robat, sinó que és. Llavors, ara ja concretitzant el que seria el que fins ara han fet un primer tractament inicial, que vol dir fer una classificació grosso modo. Per què ho dic això? Perquè el que una mica comentaves tu, evidentment no hi havia una voluntat prèvia d'arxivística per part dels titulars, i això fa que sí, hi ha la persona molt curosa que ho porta, ho classificaré i hi ha qui no, però això no és cap impediment per a nosaltres. Senzillament el que fem és una primera classificació, veure les repeticions, perquè pugues veure ja la documentació que està duplicada, triplicada, etc. I fer, grosso modo, un primer inventari que el que garanteix també la perdurabilitat i l'accessibilitat és els inventaris. Llavors hem fet una primera relació, etc. Però això requereix una constant intervenció arxivística que faci que en un moment determinat poguéssim localitzar aquell documental que inclús als mateixos membres de la plataforma segur que això els interessarà molt, perquè hi haurà en un moment determinat que diran i allò com podem accedir a això? És a dir, jo recordo que tenia fotocopiat la no sé què, però ara no trobo les bases de no sé què, no sé quant. Tan fàcil com vindre a l'arxiu, mirar-ho i tal. En aquests moments hem inventariat tot el que és els cartells, ara no recordo la quantitat que tenim, va portar molta feina perquè venien de diferent gent, no? Però, i que n'hi havia per això que dèiem, potser ja un mateix cartell, 50 exemplars, un altre però només n'hi ha dos, no sé què, però s'ha equilibrat i hi ha una relació que ara es pot localitzar amb una precisió qualsevol d'això d'aquestes. Documentació altra, però s'ha fet una primera intervenció, no allò pormenoritzat, ja es farà, però Déu-n'hi-do. Després hi ha altres fons, altres seccions que ja estaven impecables, com la fotogràfica. La fotogràfica no han d'intervindre per a res, perquè està numerat cada imatge, tal, vull dir que depèn de cadascun
ho tenim més avançat o menys avançat. Però, dues coses només per concloure. Una és que justament el posar-ho tot en un mateix fons és una cosa que jo penso cabdal, és a dir, agafar i que per un costat les imatges, un altre els cartells, però tot és fons de la plataforma de defensa de l'Ebre, en la que sempre, amb curiositat, nosaltres sempre hem de posar la procedència personal i particular de cadascú. És a dir, això també no es perd. És a dir, no és que dir, bueno, és que jo vaig enrere allò, però i entra un magma. No, a veure, jo sé que fulanito de tal va entregar tal cosa i consta com a tal, però està dins del fons de la plataforma, que és la suma de tot. Això sí que entenem. I l'altre és que a partir d'ara i en les possibilitats que tingués de personal, etc., intentarem deixar totalment enllestida el que és tot el que fins ara ens ha arribat i el que a partir d'ara podem fer. Espero que sigui perquè sigui d'utilitat, no només per als historiadors o possibles estudiosos, que també, sinó per a tothom, perquè en definitiva això no pertany a un sector, això ens pertany a tots, perquè és la nostra història, senzillament. D'acord?
punto de que estiguessin emergents, que fossin proactius a poder recollir una documentació que forma part de la nostra història. I aquí, si permeteu també, voldria ficar en valor la feina que es fa des de l'arxiu comarcal, també m'agradaria des de l'arxiu comarcal de les Terres de l'Ebre, des de l'arxiu que està ubicat als Reals Col·legis i la feina que es fa des de la institució i de les persones que gestionen i que treballen a la institució. No és fàcil la feina que es fa, segurament no, segur que no està prou reconeguda, però algú haurà de pensar d'aquí 100 anys o 150 anys, quan vulgui algú fer un estudi de la història dels finals del segle XX i principis del segle XXI i vulgui estudiar els moviments socials, vulgui estudiar la problemàtica que va generar el transvasament de l'Ebre en aquesta època, que si ho podran fer més enllà de la documentació escrita que pugui ser, si ho podran fer és perquè en algun moment alguna persona va tindre la iniciativa de que això no es perdi. Efectivament, si això no s'està fent ara, aquí 10 anys, 15 anys, tothom tindria un conegut, un familiar, un amic que encara li podria adreçar a veure si Manolo té no sé què o si Matilde va guardar no sé quantes a casa. D'aquí 100 anys això s'hagués perdut i si es manté serà gràcies a aquesta iniciativa. Per tant, una vegada més, sense que sigui cap agraïment personal, que també, però un agraïment institucional per la tasca que s'ha fet des de l'arxiu i a la vegada un agraïment també a les persones integrants de la plataforma que han anat recollint aquesta documentació i que han tingut la generositat social de ficar-la a l'abast de l'arxiu, que es ficava a l'abast de tothom, dels presents i dels futurs ebrencs. I en el nostre reconeixement a l'arxiu, que també ho diria com un responsable en aquests moments institucional de l'arxiu, no sempre s'està treballant en les millors condicions, no sempre s'està treballant en les millors condicions de recursos humans, de recursos materials, d'espai físic. Algú quan ha dit que afegia alguns metres o que afegien alguns metres més d'arxiu, m'he ficat a tremolar perquè és una data tan veritat. No diré que el general precisament un problema d'espai físic real, perquè avui l'arxiu té el 98% del seu espai ocupat i per tant també hem de treballar en fer-ho. Per tant, el que diria és que en tot aquest context, en tota aquesta situació, hi ha professionals, servidors públics, funcionaris, que damunt siguin proactius i tinguin aquesta iniciativa, doncs es mereix el nostre reconeixement i, per veure, que a vegades també la funció pública s'ha maltractada a fer una reivindicació d'aquest paper. En relació a la plataforma, ho he dit abans, segur que ningú volia fer història, segur que aquesta no és la voluntat, però aquesta és la realitat i això continuarà sent així en un futur. Jo crec que avui tampoc és qüestió de que parléssim de la realitat més immediata, si tindrem dies per a fer-ho, però sí que tinguéssim aquesta visió retrospectiva de la feina feta i per part de l'Ajuntament de Tortosa i, si em permeteu, segurament en nom dels 52 ajuntaments ebrencs, doncs tinc que agrair aquesta feina feta pel territori, més enllà de situacions que puguen produir discrepàncies puntuals, discrepàncies en la visió de determinades qüestions, de determinats temes, en determinats moments, que segur que ens hi trobarem com en qualsevol activitat humana. En tot cas, heu fet una bona tasca, ens queda fer una